84 melenes han estat les que s'han tallat aquest matí per una causa solidària, la qual s'ha dut a càrrec de l'Acadèmia de Perruqueria de la Universitat Autònoma de Barcelona. Cuando del Colegio de Laval nos llamaron para ofrecernos esta opción, pues decidí venir con nuestras alumnas para que pudieran practicar para la causa tan bonita que es. Des del 2016 fem aquesta activitat aquí a l'escola, la fem cada dos anys. Normalment fem algun tipus de sensibilització prèvia, de manera que doncs, les alumnes entenen que és una necessitat i que és un bé que estan fent per la societat. Va haver un any que van donar fins i tot 130 persones, no? 130 alumnes, i algun alumni va venir a donar el seu cabell. Hace muchos años ya que empezamos con esta iniciativa, la impulsé un poquito yo también porque era profesora y es la tercera vez que dono el pelo porque, bueno, no sé si algún día yo lo necesitaré, pero sé que hay mucha gente que necesita el pelo y sé que es algo que crece. Bueno, aún no tengo claro si lo voy a donar, pero en principio sí. Y nada, que me hace ilusión poder ayudar a la gente que de verdad lo necesita. Siempre me ha agradat ayudar a la gent y me agradaría molt donar el meu cabell y porto molt temps esperant perquè em creixi i poder-lo donar. I la veritat és que si el tingués una altra vegada llarg, el tornaria a donar perquè va ser una experiència molt, molt bonica. Hi han participat tant alumnes com professores i familiars, però això sí, havien de complir el requisit de tenir un mínim de 25 centímetres de llarg.